Si la foscor i les ombres dels carrers t'atrapen, il·luminem les nits de festa. Jo sumo per un entorn segur. Si la solitud i la inseguretat s'apoderen de tu, som aquí per fer-te costat. Jo sumo per condemnar violències masclistes. Si vius o veus conductes o comentaris LGTBI-fòbics, denunciem i condemnem tot tipus d'agressions. Jo sumo per uns espais més oberts, lliures i diversos. Si t'has passat cremant la nit i no et trobes bé, t'orientem i t'acompanyem. Jo sumo per un consum més responsable. Si apostes per una ciutat segura on poder gaudir la festa sense por, jo sumo per un Granollers respectuós i tolerant. Cada dia i cada nit estarem amb tu, treballant juntes per la ciutat que volem. Jo sumo, i tu?